La següent pregunta és sobre la segregació escolar. Formula la pregunta en nom del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, el diputat senyor Carles Riera. Gràcies, president. Bon dia, conseller. El seu govern i els partits que li donen suport aposten per sostenir a Catalunya un model educatiu que genera segregació escolar i que, en conseqüència, no només no actua contra la segregació social, sinó que contribueix a accentuar-la. Centres privats i elitistes, centres concertats que segreguen per classe social i alguns fins i tot per sexe, i diversos models de centres públics configuren un veritable mercat educatiu en el qual les famílies trien i compren oportunitats desiguals pels seus fills i filles, desiguals en funció de quin centre acabin triant. La LEC, en aquest aspecte perfectament adequada a la LOMCE i al pacte contra la segregació, que no en surt dels límits corresponents, consagren aquest sistema productor i reproductor de desigualtats. Té el seu govern la intenció de canviar aquest model o vol perpetuar-lo i reproduir-lo en tot cas i com a molt amb lleugeres reformes? Quines són les seves polítiques contra la segregació escolar?